no és que de dir que això no és un jabalí d'aquí del terreno. Perquè és que mira, està aixina. Quan el vaig trobar està aixina, se li ve el pont este, entonces jo dic que això no, això és increïble. És que era espectacular. El cap era espectacular. De detrás de cap, si s'hagués fet això de dissecar-lo sencer... Sí, jo ho pensava. Jo si hagués tingut això, l'hagués dissecat. Que em vaig parlar amb la dona, Però ell és de dir, diu, fes el que vulguis. I jo dic, això també es porta més... Però és que això se li hagués pogut fer. Sí, no, añadir, en fals, però bueno. Sí. I no se note. Sí. O si no, però l'hagués pogut fer perquè se li note, però... Però jo també t'he dit una cosa, Erme. Jo també ho vaig pensar-ho, però... Tindre el cap penjat tota la vida, que no el pots moure, no el pots ensenyar cap puesto. Pues tampoc no el que diu, mira. És que fija't, això és que era... No, el cap era terrible. Impressionant, De veres, El cap era terrible. Jo, mira que n'he vist... Del morro, hasta aquí dalt, igual feia 80 centímetres, no? Era terrible. Si te marco de detrás, eres estret, que si no és este cabalí que has fet més de 100 quilos. I ara, pues, farem fer una punta antena o... Per ahí, més no en feia. Gos el cabell de Hunter encara. Era un gos de Miguel, però fill de Hunter. És que lo mirares, però lo mirares era un espectacle. Era un espectacle. No veus la part de baix? Sí, va, això. Un pas de peatón.